M'ha arribat a les mans una novel·la juvenil que es diu Els rebels d'Antígona. Vaig aproximadament per la meitat. La seva autora és la Georgina Dalmau i tinc moltes preguntes a fer-li sense cap spoiler. Georgina, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Bé, la Georgina és llicenciada en Sociologia, és experta també en màrqueting digital. Tu has fet aquesta novel·la ja tenint com una base, diríem, tecnològica o... Clar, bueno, a veure, primer que a mi ciència-ficció m'encanta com a lectora, vale? És el gènere que jo diria que més llegeixo. I, per tant, com a escriptora també era el que em venia més de gust escriure, però també cal dir que a mi la tecnologia sempre m'ha atret molt. Amb 14 anys hi havia els mòdems aquells que per connectar-te a internet trigaves la vida i només faltava que truqués algú a casa que es tallava tot. Jo estava allà picant pedra i fent hores, m'encantava. I sempre tinc com molt bona relació amb la tecnologia, m'ha atret molt, m'ha agradat, no? Però, clar, a vegades, no? Doncs aquesta relació també canvia. El tipus de relació que ara mateix tinc jo i crec que molta gent amb la tecnologia també em va provocar per escriure aquesta novel·la. Clar, és que les coses no són blanc i negre, no? Hem de conviure amb les dues coses, no? Exacte, és a dir, et pot atraure perquè al final també és un món molt atractiu i crida molt l'atenció, però això no vol dir que a la vegada no te'n donis compte de que t'està absorbint més del compte i que necessitis doncs, anar a caminar pel bosc per precisament compensar, no? És a dir, una cosa no, com bé dius, no té res a veure amb l'altra. Clar, als rebels d'Antígona el que s'explica molt és la relació entre les persones i les màquines, no? I sobretot el que ara hi ha aquest boom de la intel·ligència artificial, no? És una mena de la dependència de la tecnologia, no? Què volies explicar amb aquesta novel·la? Clar, el món de rebels d'Antígona és un món on tenim una dependència molt gran amb la tecnologia. Algú pot pensar, com ara. Sí, com ara, però en realitat molt més, d'acord? Si el que s'intenta és extremar-ho i portar-ho a un extrem perquè la gent reflexioni sobre quines implicacions tindria si tecnològicament al món anéssim a més. Per una banda, volia provocar al lector és una reflexió. És a dir, jo vull que el lector s'entretingui perquè a Rebels d'Antígona passen moltes coses, hi ha acció, hi ha molt d'entreteniment, però a la vegada aquell món on te passen aquestes coses que ens faci pensar o faci de mirall al nostre dia a dia, no? I bueno, llavors això també que comentes de la IA bueno, jo quan vaig començar a plantejar la novel·la el 2022, cap al setembre del 2022, existia la IA en el món del màrqueting digital, es feia servir molt el concepte de machine learning, no? I tot això, vull dir que no... que era potser amb el que jo més m'havia basat, però clar, de cop va aparèixer el ChatGPT i vaig haver d'adaptar-ho doncs, perquè el lector al final pogués identificar-se amb alguna cosa actual, no? Llavors, clar, això ens ha passat una mica a tots els que parlem de tecnologia, no? Sí. De dir, sembla que sigui la vida abans o després del ChatGPT, no? De veritat, I que tampoc no volem estar parlant tot el dia del ChatGPT, perquè la IA fa 1000 anys que està entre nosaltres i que també ara hi ha altres eines que no només és aquesta, no? Però ha arribat a la conversa del bar, que això tampoc no ens ho esperàvem, no? Clar, tu exageres situacions, que ens hi hem trobat alguna vegada, hi ha uns rebels, que jo crec que també una mica, com la novel·la, el que he pensat és que ara sí que comença a passar també això, no? Que no som uns rebels antitecnologia, però sí que ens estem com rebel·lant a una manera de fer diferent, no? Que no sigui la de les grans big techs, sinó gent que vulgui la tecnologia d'una altra manera, no? Clar, jo penso, des del meu punt de vista, el que ha passat és que ens hem entregat totalment al sistema tecnològic sense qüestionar moltes coses i ara que estem com 100% i de plena allà, ens comencem a fer preguntes, no? Preguntes tipus, doncs, és normal que ens tirem tantes hores enganxats a la pantalla? És normal que els que han viscut una generació plena amb tot això doncs tinguin els problemes que tenen, no? O, per exemple, és normal que jo en el meu dia a dia vulgui deixar-me el mòbil a casa i no pugui, o vulgui estar una setmana sense dispositiu mòbil i que no pugui perquè no puc entrar al gimnàs, no em puc fer servir l'app per arribar als llocs, o no puc fer servir l'aplicació del banc, per exemple, no puc fer un Bizum. És a dir, que igual arriba un moment que molts de nosaltres fem com la reflexió de ostres, a mi m'agradaria estar menys pendent del mòbil, vaig a deixar-lo a casa i donar-te en compte que és que no
no és una cosa que realment puguis triar. Clar, és que no hi ha pla B, ara no hi ha pla B, no? No hi ha una alternativa analògica a qualsevol cosa. Entenem que la nostra vida és en el mòbil, però potser hi hauria d'haver-hi com un pla B, perquè l'apagada ens ho va ensenyar, no? Aquesta també va ser molt bona. Clar, sí. No? Sí. És que a mi vaig fer una prova, vale? Vaig demanar, per un aniversari meu, vaig demanar un Nokia. Estava farta dels WhatsApps, dels Instagrams, de la feina, de tot, i vaig dir, vull això. I el meu marit em deia, però tu estàs segura, coneixent-me a mi, el meu perfil, no? I jo sí, ho tenia molt clar, i va ser un desastre. Va ser un desastre perquè, clar, per la feina, evidentment, jo no podia desentendre'm d'un smartphone, vale? Doncs perquè tens que fer moltes operacions amb aplicacions, eines i tal, però després al dia a dia la gent trucava des d'un número que no m'agafaven el telèfon perquè es pensaven que era publicitat, m'escrivien whatsapps i jo només el mirava un cop al dia, no? Llavors, clar, aquí, en aquest exercici, també em vaig donar compte de, ostres, és que no és tan fàcil, realment no ho és, no? I, de fet, hi ha algunes reflexions que van aparèixer en aquella època que en el llibre també estan reflectides, no? En algun moment algú diu, prova de deixar anar la tecnologia, ja veuràs que és impossible, no? És la teva segona novel·la, la primera es deia Gossos salvatges, no? Amb tu hi ha aquests dona també, clar, o sigui, la protagonista és una dona, no sé si ho has fet expressament que sigui una dona, perquè sempre hi ha problemes, no? Que en tecnologia no es doni protagonisme a les dones, una dona que lidera, no? Que està en contacte amb l'algoritme. Ho has fet expressament que fos una dona o ha estat de forma orgànica, natural, o per què? És més aviat orgànic, d'acord? Però jo sí que tinc molt clar que com a dona que escric, jo vull que les meves protagonistes siguin dones. Perquè al final protagonistes homes n'hem vist i n'hi ha moltíssims, no? I penso que una manera també de visibilitzar dones és que les meves protagonistes també siguin dones, siguin valentes, siguin persones amb els seus conflictes com absolutament tothom, no? Però a mi m'agrada que sigui així. I un altre dubte que tinc, que li posa l'etiqueta de novel·la juvenil, però realment jo llegint-lo tampoc penso que sigui tan juvenil. Crec que és una mica per tots els públics, no? Sí, ara hi ha el crossover també, que també serveix. Clar, el tema de les etiquetes és un gran tema, en veritat, perquè jo quan escric, jo no escric pensant en que això serà una novel·la per al públic que sigui. El que passa que sí que les meves novel·les tenen unes característiques doncs, que són àgils i ràpides de llegir, són curtes, tenen capítols curts, no? Els protagonistes tendeixen a ser joves. Penso que la novel·la pot encaixar perfectament amb qualsevol tipus de públic i qualsevol edat. Bé, no sé, a vegades quan hi ha coses, o sigui, tecnologia, modernes i tal, sembla que els haguem d'encarar cap als joves quan l'alfabetització digital és de tota la societat, no? I que potser també molts adults, molts avis, aprendrien coses amb aquesta novel·la. Sí, de fet, mira, amb la presentació que vaig fer al meu poble, a Llavaneres, que van venir familiars, tiets, no, i tal, una cosina, el meu pare estava molt espantat, em deia, és que Georgina, jo de tecnologia no en sé. I dic, mira, en aquest llibre no trobaràs res que no t'hagi sonat o no ho hagis sentit ja en qualsevol altre àmbit. No és una barrera. I per altra banda també hi ha una reflexió molt interessant, que és que en el llibre els addictes a la tecnologia no és que siguin especialment els joves, sinó que és absolutament tothom, no? Perquè moltes vegades assenyalem els adolescents i les hores de pantalla i tot, però mira, a la presentació del llibre de Sabadell, la meva filla, que té 10 anys, va aixecar la mà allà al mig, davant de tothom, vaig pensar, a veure què voldrà dir-me, i diu, no, mira, mama, és que tu quan mires el mòbil em dius que el mires per feina, però en realitat estàs mirant a l'Instagram. No? Va anar bé, vull dir, en aquell moment l'hagués escanyat. No? Sí, però després li vaig dir, doncs mira, justament per això també, no? T'acaba sortint aquesta cosa d'anem a també reflexionar sobre nosaltres adults. Clar. I el temps que invertim en tot això. Que bona performance a la presentació. Sí. Escolta, Georgina Dalmau, moltíssimes gràcies, us recomanem molt. Per Sant Jordi firmaràs, suposo? Estaré a la Bacus d'Urquinaona el dia 20 i per Sant Jordi estaré a Mataró i Sant Vicenç de Montalt. La novel·la juvenil, Els rebels d'Antígona, que nosaltres recomanem ja per tothom, pels públic en general, i molt interessada en saber com acaba la novel·la, que ja us dic, estic per la meitat, però estic disfrutant molt, Ja m'ho diràs. Gràcies, una abraçada, Georgina. Gràcies a tu, que vagi molt bé.